Bé, ja amb totes les competicions en marxa i a punt d'arribar la nit de l'esport, avui tenim aquí a Ràdio Cubelles amb nosaltres el regidor d'Esports de l'Ajuntament de Cubelles, el David Qués. David, bon dia. Hola, bon dia, què tal? Bé, totes les competicions en marxa, com dèiem, ja n'hi ha hagut algunes que començaran una mica més tard i s'acosta una de les nits més importants, sobretot pels esportistes, pels equips, per les entitats, evidentment, que és la nit de l'esport. Serà aquest 29 de novembre. Una mica explica'ns com es presenta aquesta nova nit de l'esport. Bé, doncs és la sisena nit de l'esport que es fa i la veritat que és una nit de reconeixement, sobretot per campions, ascensos, i també doncs, ja aquest any li hem donat també importància a mèrits que puguin tindre esportistes. És molt complicat sempre guanyar, ho sabem, d'una lliga, només guanya el primer. Doncs també li volem donar importància que els clubs puguin fer reconeixements a esportistes que no han guanyat, però sí que es mereixen doncs, un reconeixement. A vegades l'esport té aquelles històries, no? d'esportistes que s'esforcen molt, que milloren molt, però que, com tu dius, només guanya un i a vegades sempre pot passar. Com tindrà el mateix format que sempre, imagino? Sí, tindrà el mateix format, el farem a la sala sociocultural, presentat pel Pep Callau un altre cop, i aquest any com a novetat serà el Pasco qui farà tot el tema de l'animació de la nit de l'esport, però en principi serà un mateix format. Hi ha molta més gent, també ho tindrem que tot agilitzar una miqueta més, al fer tot el tema de mèrits, doncs s'amplia tot el tema de premis i llavors tindrem que agilitzar tot una miqueta més. Els mèrits són proposats pel propi club, per la pròpia entitat. Sí, correcte. Nosaltres els hem enviat un correu, conforme que si tenen algun esportista que també li volen donar un reconeixement, doncs que ens ho diguin, sense problema. Clar, evidentment, hi ha moltes entitats esportives a Cubelles. Serà una nit, sobretot segur, emotiva, perquè, com dèiem, doncs, aquests reconeixements a vegades fins i tot emotivament són més importants fins i tot que potser guanyar algun títol. El que dèiem, competicions en marxa, ja estan totes les competicions, moltíssims equips, evidentment, de base, primers equips. No sé des de la regidoria com heu vist aquest inici de temporada, tot ha anat bé, les instal·lacions funcionen a ple rendiment, m'imagino. Sí, ens trobem que òbviament ens quedem curts a nivell d'instal·lacions. Al final, doncs, Cubelles, per la quantitat de població que som, hi ha molts esportistes i això doncs, és d'agrair. Sí que és cert que les instal·lacions se'ns queden petites i estem treballant per intentar-les ampliar amb la mesura que nosaltres l'Ajuntament disposa. Al final sabem que tenim uns recursos i els aprofitarem per intentar que encabir tots aquests esportistes i que no marxin a altres poblacions. Parlant d'instal·lacions, hi ha algunes previstes, com per exemple la construcció d'unes noves pistes de pàdel. És un projecte que s'arrossega fa un temps, processos participatius, em sembla que eren. No sé en quin moment es troba aquest projecte. Sí, les pistes de pàdel me les vaig trobar quan vaig entrar a la regidoria i està en la recta final. Ja està tot en mans de dalt i queda que inclús ja ha sortit el concurs, sabem qui ho farà i ja no depèn de nosaltres. De part de la regidoria d'esport està tot ok, llavors queda un últim document, com aquí que diu. Seran dues pistes, finalment. Dues pistes. Perquè aquí sí que va haver-hi el ball de 2 a 1 i després van tornar a ser dos. Al final seran 2 pistes de pàdel, amb les 2 que hi ha, seran 4 pistes de pàdel que hi haurà al poliesportiu. I en aquella zona també en els últims mesos, crec que era l'estiu, va haver-hi moviment a lo que és la pista de la Moqueta. Sí. Es va retirar la Moqueta, allà el club de tenis demanava unes pistes de minitenis. No sé si això també... Sí, de cara a 2025 la partida ja la tenim, per tant, quan comenci pressupost 2025 doncs les realitzarem. Com has comentat, es va treure la Moqueta i vam parlar amb el president del tenis i era el que demanava pels petits
i des d'esports doncs, donem l'hoquei també. Doncs, de cara al 2025 aquestes pistes estaran fetes. Que són unes pistes que potser la gent no ha vist molt, són com de tennis però més petitetes, inclús hi caben dos dins de la mateixa... Sí. Al final el tenis, doncs, els més petits, doncs, treballar en una pista gran doncs, és complicat, al final pel tema força, però bueno, aquesta idea de fer les pistes de minitenis doncs, ens les va proposar l'entitat i des d'esports donem la validesa i les farem. Doncs bé, els més petits podran practicar amb aquestes pistes. Després sí que en l'últim Alcaldessa Respon va haver-hi un parell de preguntes d'esports. Una era sobre la piscina i el gimnàs, si el gimnàs estaria al poliesportiu, si no, si quan. L'alcaldessa sí que va dir que no estaria al poliesportiu a dins, sinó que en principi seria en un altre emplaçament, al costat. I va dir que en aquesta legislatura hi hauria algun moviment. No sé si tu ens pots avançar una mica més o ens pots dir quin tipus de moviment podria haver-hi o com a mínim quina és la idea, quin és el projecte. Al final el gimnàs i la piscina és una que s'haurà de fer. La idea és fer-ho on està la mota, on està l'antiga discoteca. I sí que és cert que bueno, intentarem aquesta legislatura fer el projecte. També és cert que hem contactat amb empreses que vulguin doncs, fer aquesta inversió, i al final aquí a Cubelles fer un gimnàs amb piscina doncs, seria un bon negoci per qualsevol empresa que vulgui invertir. Hem parlat amb dues persones que tenen aquesta capacitat d'invertir. Estem a l'espera, a veure si ells donen el pas. En el cas que no el donguessin, doncs tindrà que ser l'Ajuntament qui fes aquest pas. Però estem parlant d'aquesta legislatura, que dèiem, sí. Aquests 2-3 anys per... Intentar fer el projecte. Fer el projecte. Després també l'alcaldessa Respon van preguntar sobre una lliga de futbol 7. Aquí hi ha hagut una mica de controvèrsia en el sentit de que potser no es va entendre molt bé la pregunta o la resposta no acaba de ser el que preguntava, perquè han tornat a preguntar per la propera edició, però no sé si des de la regidoria d'Esport heu rebut una petició per organitzar una lliga de futbol 7 amateur, s'entén de futbol doncs, per passar-ho bé. Al final, i ho vaig comentar amb l'alcaldessa, jo que també estic amb el Consell Esportiu, ja hi ha una lliga de futbol 7 al Consell Esportiu on està ben organitzat, on ja tenen un horari establert per aquesta lliga. Aquí a Cubelles tenim un camp i un annex on està pràcticament ple amb l'entitat que hi ha actualment de futbol. És a dir, treure més horaris amb aquest camp és molt complicat i més, i tenim la sort, és a dir, aquest any l'Atlètic Cubelles no ha tingut equips, de cara a l'any vinent hem parlat amb el president i en principi tornen a reactivar el projecte de l'Atlètic Cubelles. Per tant, això significarà que tornaran a sumar equips, per tant el camp estarà un altre cop, no hi haurà capacitat per abarcar més. Al final a la Rosa li vaig comentar, és a dir, nosaltres abarcar una lliga de futbol 7 és inviable, i més quan tenim una aquí a Vilanova que funciona molt bé i que és del Consell Esportiu del Garraf. Clar, a més, no només és l'espai, sinó els arbitratges, qui gestioni aquesta competició, perquè evidentment doncs, tot això genera un volum. I després està el dubte de si hi haurien prou equips, no? Perquè clar, es poden fer equips, però si a Vilanova ja n'hi ha molts, seria potser complicat omplir una competició. El que sí que explicava l'alcaldessa és que es podria plantejar l'acollir algun partit, ja sigui d'algun equip de Cubelles que participi en aquesta lliga comarcal o doncs, un moment puntual d'unes finals o... Sí, això sempre estem oberts. Al final amb el Consell Esportiu doncs, l'any passat es va fer la Cluenda aquí a Cubelles, és a dir, nosaltres estem oberts a obrir les nostres instal·lacions. Sí que és cert que al final Vilanova, amb totes les instal·lacions que té, al final el tema d'espais no és un problema. Que el Consell Esportiu ens invita o ens proposa fer la final o la semifinal, endavant, no hi hauria problema. Bé, en tot cas, queda una mica més aclarit potser des d'aquí. Tema concessió piscina. Hem vist que hi ha hagut canvis amb el... Bueno, és un pack, és el restaurant amb la piscina. Això vol dir que s'haurà de buscar un nou concessionari. Sí, hem de treure la nova licitació, l'estem treballant per canviar també els
els pregs i en quan tinguem tot fet, doncs la traurem a un nou concurs i intentar doncs, que aquest bar, doncs sabem que ara tots els pregs i el cànon és una mica elevat i ningú es presentava amb aquest el tema del bar i el que volem és que baixar una miqueta totes les condicions perquè vingui algú amb ganes i pugui remuntar, que al final és una mina d'or aquest bar i que li doni vida un altre cop. Sobretot a l'estiu, no? Perquè la piscina és un punt que a més és com conegut a la comarca i et diria que fins i tot més enllà. Hi ha escoles de Barcelona, esplais que venen fins aquí per gaudir d'aquest lloc. I després pel tema instal·lacions ens quedava repassar el camp de futbol, els vessaments de cautxo, aquest projecte. Ens comentava el regidor de Medi Ambient que s'havien visitat fins i tot altres instal·lacions per veure si tenien la mateixa problemàtica. Entenc que és una cosa complicada perquè s'ha descobert així com de sobte i entenc que no sé si aneu avançant amb aquesta solució. Sí, al final el camp vell va estar durant 10 anys, no va haver cap vessament, es va fer el canvi, van començar aquests vessaments i no enteníem el per què. O sigui, al final, 10 anys sense vessaments, de cop es fa un canvi i comencen a haver-hi, doncs era una cosa que ens sobtava. Els vessaments eren progressius, van començar bastants i cada cop hi ha hagut menys i de l'última pluja no hi ha sortit res. Sí que és cert que ens han comentat que quan es va fer el canvi de camp, algunes saques doncs es van tirar on no tocaven i això potser és la raó d'aquests vessaments progressius de que algú, tècnics o el que sigui, es van tirar les saques on no tocaven, s'han anat buidant de les tuberies on es van tirar i ara mateix no hi ha. Sí que és cert que hem anat a Tarragona, al camp de Tarragona per veure com ho tenen ells i hem vist que tenen unes reixes que nosaltres les estem fent, però hem de veure si les ficarem o no, perquè després hem de veure si aquestes reixes, que són molt finetes, doncs si poden fer una obstrucció més gran o no. Llavors estem una mica en el procés de veure si realment s'ha acabat el tema dels vessaments, però ja hem dit, de les últimes pluges que van ser fortes no es va trobar ningú tipus de vessament més. Doncs en vies de solució aquest problema que va haver-hi amb el Josep Pons i Ventura. No sé si hi ha alguna cosa més de les instal·lacions del poliesportiu que no haguem preguntat o fins i tot que tingueu previst en els propers mesos de fer alguna actuació. És un complex molt gran, hi ha moltes coses i gairebé no s'atura mai, no? El manteniment d'aquesta instal·lació. Sí que és cert que la idea que tenim és intentar fer una pista exterior més, darrere del fronton, tenim espai per fer-ho, també donaríem espai a les entitats a poder treballar millor, sabem que és una realitat, hi ha entitats com el vòlei i el bàsquet que estan compartint instal·lacions i van plens i la idea és aquesta, és intentar ampliar-ho. Sabem els recursos que tenim, també és cert que és important cuidar els carrers, que també quan li preguntes a la gent què és el que vol, al final són carrers, és la via pública i entenc que és una prioritat, perquè al final és el que la gent viu a dia. Tampoc ens hem d'oblidar dels esportistes, però intentar de la mà amb el govern intentar fer el millor per Cubelles amb els recursos que tenim. Aquesta pista seria, com si diguéssim, com la que hi havia abans de cobrir-se, una pista exterior, no? per poder practicar tots els esports de pista, futbol sala, bàsquet, vòlei... Sí, la idea també és, donats el pressupost i parlant amb el meu tècnic i veure una mica les viabilitats, és cobrir-la ja d'inici i deixar-la coberta. Però al final ho estem estudiant per veure com ho podem fer i de cara al final de la legislatura també tenir-ho previst. A més, el tema de les grades del camp de futbol, que també és una cosa que tenim pendent i també és una necessitat, i de cara també al final de la legislatura tenir per almenys el projecte fet d'aquestes graderies. Són dos projectes importants,
més el gimnàs i la piscina, que entenc que és una cosa més transversal, potser, no? No només és d'esport, sinó potser de salut, també, i fins i tot, bueno, doncs hi podríem buscar-hi alguns més. Actes esportius. L'any passat vam viure actes importants, actes d'hoquei, també vam tenir el 3x3, no sé si... Bé, sempre ho has explicat i sempre ho has dit i que l'Ajuntament de Cubelles està obert a aquest tipus de projectes, a aquest tipus d'actes, a acollir-ho aquí. No sé si n'hi ha algun més, si heu previst algun més o si teniu pensat algun acte d'aquest estil. Bueno, al final és el que et vaig dir. Jo estic obert i l'Ajuntament ficarà els recursos que siguin necessaris per intentar acollir events d'aquest tipus. Sí que és cert que amb el 3x3 tant la Federació Catalana de Bàsquet va estar supercontenta primer amb les instal·lacions, amb l'organització i és possible que es repeteixi aquest any. I de cara a events esportius, doncs, de cara al Cubelles, em sembla l'entitat de futbol també repetiran tot el tema del Champions Dream, que és un format on acull, on els nanos es senten que estan amb les seves seleccions, amb els seus equips. És un event que també va treure molta gent aquí a Cubelles i bueno, invitar a totes les entitats a que si volen aportar algun event d'aquests, que estem oberts a fer-ho. I després hi ha altres peticions que hem anat copsant, que són les curses, no? Aquestes curses que s'havien fet primer les de muntanya com el Puig de Tiula o fins i tot les de 10 quilòmetres, hi havia també l'opció dels 5 quilòmetres. No sé si també teniu previst recuperar aquest tipus de competicions. Sí, de fet, farà un parell de mesos ens vam reunir amb els antics, els que portaven tot això, vam quedar de tornar a reactivar. De fet, ja hem parlat amb la Lliga del tema de curses per ficar una data i encabir-la dins de la Lliga, és a dir, ja està mogut. El tema és ubicar, que més o menys serà sobre l'abril, esperem que acabem de confirmar dates, però per lo que hem comentat serà sobre l'abril aquesta cursa. Al final juguem amb un hàndicap, és que totes les lligues, o sigui, totes les poblacions ja tenen encabida una data, ara tornem entre nosaltres, doncs ens hem d'intentar encabir amb una data on podem atraure a bastanta gent. A més, també hem parlat amb un noi d'aquí de Cubelles que competeix amb triatló, que també hi ha l'opció de veure com muntem, o si és possible muntar una triatló aquí a Cubelles. Estàvem parlant de la cursa de 10K o la de Puig de Tiula? No, que seria la mateixa. La mateixa? Sí, vale. Correcte. És a dir, aprofitar el circuit, no? Hi hauria un circuit de cursa de 10K i l'altre d'una passejada per la Tiula, sí. Molt bé. I després, fa una setmana, potser van passar per aquí els Coyote Vice, que celebren el seu 10è aniversari, a banda de l'esmorzar que faran per commemorar-ho. Ens van avançar que ells volen o intenten recuperar la caminada a Cubelles-Montserrat. Sí que ens van explicar que estan pendents de trobar una mica l'ajut o una mica l'empenta de l'Ajuntament per tal de recuperar una caminada que deien ells que era com gairebé patrimoni local, no? No sé si heu pogut parlar amb ells d'aquest tema o no. No, al final, jo quan em soni el telèfon i al final em ficaré en contacte amb ells, però sí que havia escoltat el tema de la caminata, però al final, si ells volen muntar això, seré el primer que ho escoltaré i el primer que dirà que sí. O sigui, això és una realitat i seré jo també el que m'apunti a fer-la. Però bueno, que al final és el que et vaig dir, jo estic obert a escoltar, el meu número el sap pràcticament tot el poble i em poden trucar, podem comentar i si és viable ho farem. Que és una entitat que va començar sent de bicicleta de muntanya, però que ara ja podríem dir que és multidisciplinar, perquè tot tipus de bicicletes i ara també curses de trail i fins i tot aquestes caminades, que fins i tot ells deien d'instaurar aquell calendari que s'havia fet de caminades mensuals o bimensuals per, deien, entrenar a la gent per fer aquesta caminada de Cubelles-Montserrat que és una tirada llarga. Bé, ells ho comentaven aquí que tenien ganes, hi havia gent que havia participat de les anteriors caminades i per tant,
bueno, deien que era com recuperar una mica d'algú històric a Cubelles. Sí, sí, ja et dic, si ens ho proposen i no hi haurà cap problema, ho farem, farem. Bueno, hem repassat una mica tot. Jo no sé si hi ha algun projecte més de cara doncs, de la legislatura. Ens han explicat ja 3 línies importants pel que fa a esports. No sé si hi ha alguna línia, algun projecte en el qual estigueu treballant i que vulguis compartir amb nosaltres. Hi ha un projecte que és molt xulo i que encara no us ho puc dir del que és, però l'estem acabant de rematar i la veritat que és un projecte que fa poc es va comentar i bueno, jo crec que de cara a l'any que ve sortirà i serà un projecte pel poble relacionat amb l'esport i la veritat que, ostres, doncs serà una cosa bastant xula. I a part, de cara també a final d'any, a esports i igualtat també farem activitats relacionades amb les dones, amb tot el tema de... Bueno, hem preparat unes activitats juntament amb igualtat que es farà al poliesportiu per tema dones. Molt bé. Doncs esperem aquest projecte, ens esperarem a l'any que ve, tampoc queda gaire per l'any que ve. I per altra banda, ja, i en un to potser una mica més distès, no sé si vols fer una valoració de l'inici de temporada. De fet, hi ha notícies destacades, per exemple, el Club Patí Cubelles és líder, destacat a més, aquesta setmana es podria destacar encara més, el Club de Futbol Cubelles també és líder, és veritat que ens va tocar una temporada dura l'any passat en general, amb descensos, però aquest any no té mala pinta. No, sí que és cert que estem començant. Parlant del futbol, que és on estic i on jugo, bueno, és totalment... Bueno, és una situació que estem vivent que és molt bonica, però sí que és cert que d'aquests punts que tenim podíem haver perdut la majoria i poder anar en vuitens i no hagués passat res. Sí que és cert que existeixen les dinàmiques, estem en una dinàmica positiva que potser l'any passat doncs, aquests partits es decidien en contra, doncs aquest any els tenim a favor. És una plantilla molt jove, és una plantilla que treballa molt bé, el míster també doncs, li està donant un canvi que la veritat que bueno, a nivell tàctic doncs, és el Javi molt veterà amb el tema del futbol i l'equip està funcionant molt bé, amb bona dinàmica, bon ambient, idíl·lic. És el discurs de l'entrenador, que ens deia això de... Al principi deia, això és anecdòtic, ara no sé si ja cada vegada s'ho comença a creure una mica més, perquè al final els punts són els punts, no? I la prova està que esteu allà dalt. Al final el bo és que no hi ha cap objectiu marcat per ningú, nosaltres seguim treballant sense pressió, si d'aquí 3 mesos estem allà dalt, doncs tornarem a pensar-ho. És el mateix discurs que fa 2 anys amb el Capa, que tampoc era l'objectiu pujar. Ens trobem a final de temporada amb moltes opcions, desgraciadament no vam pujar, però aquest any és exactament el mateix, a poc, anem treballant, és el primer any del Javi, crec que el 80-90% de la plantilla és nova, amb tranquil·litat. I molta joventut. I molta joventut, és a dir, hi ha futur. Sí. I pel que fa a l'hoquei, doncs, home, volen recuperar el que van perdre la temporada passada, no? I de fet, bueno, són imbatuts. Aquesta setmana també juguen contra els segons, sembla que us heu posat d'acord, el futbol i l'hoquei juguen contra els segons tots i també té bona pinta de recuperar aquesta primera catalana que la temporada passada es va escapar i veurem, bueno, com a mínim. Espero que pugin, home, sí. Ja d'esports és una obligació que pugi el hoquei. Bueno, i sobretot animar la gent, no? Que aquests esports locals es juguen a casa, juguen aquí al poliesportiu, a més tenim la sort que tot està molt junt i es pot veure gairebé el futbol i l'hoquei, si juguessin seguits es podria fer un doblet, però bueno, animar la gent també que recolzi l'esport local, no? Que és important. Sí, de fet vam fer una proposta de veure si durant la setmana podíem penjar cartells en establiments, doncs, bars, restaurants, dels partits destacats de cada club, és a dir, presentar doncs, el dilluns els clubs, els partits més destacats. Invento, el bàsquet ens diu, doncs l'Aleví es juga un partit important aquí contra del Vilanova, doncs intentar penjar informació de partits destacats aquí al poliesportiu i per atraure gent, que al final és l'objectiu, no? Que la gent vingui a veure'ns i que al final l'esport és vida.
i a més són esportistes locals, no? Que segur que coneixerem algú amb gairebé tots els equips. Bé, doncs, David, que és regidor d'Esports de l'Ajuntament de Cubelles, gràcies per acompanyar-nos, per posar-nos al dia, que vagi bé la nit de l'esport, que és el més proper que tenim, i sobretot doncs, que les entitats puguin desenvolupar el millor possible aquesta temporada. Moltes gràcies. A vosaltres.